Oh, Montserrat Formosa, i com t'estimo. Paraula santa, tot o tu ets amor. Cada matí amb el pensament admiro i visc amb tu la flama del record. I vinga tu, ma pobra llanterna, la llanterna del flam tremoladís, amb una claror de pau interna, la que es troba en el cim d'aquest pedrís. Diu, vinga tu, amb l'ànima desfollada, pels vents enfredorits de la tardor, però m'empenya una ànsia esperançada, que tot pujant hi trobaré nova claror. Vinga tu, amb les mans buides i calloses, i amb un grapat de neu damunt del front, perquè tu la miris i es tornin roses, i la neu maragdes per al teu tron. Diu, dins les cendres del foc, encara hi grana, la llavor de la fe dins del cambril, en cants de virolai i de sardana, ofrena la nostra rosa d'abril. Diu, cada matí vinga tu amb l'ala estesa a respirar-ne el teu aire de santedat per omplir-me el meu sarró de la bellesa i omplir-lo a la teva voluntat. Oh, Montserrat Formosa, tro de Madona, estel de Catalunya, diví tresor, per tu, mareta, la muntanya entona, himnes de glòria, de pau i d'amor. Montserrat, espill del cel, Montserrat, cel i muntanya, Montserrat, cim català, Montserrat, verge estimada, vagi per tots. Gràcies.